Hola, bon dia, bona tarda, bona nit. Us vaig explicar la frase que hem fet avui a quart de l'ESO. Avui us tornaré els exercicis corregits. Molt bé, aquesta frase és d'un nivell força senzill, per això la deixo aquí penjada per tots aquells que tot això encara no ho dominen, doncs que puguin repassar-la. A veure, busquem, primer fem l'anàlisi morfològic, com sempre, adverbi, el pronom, és un pronom perquè és a nosaltres, està substituint a un conjunt de paraules o està donant-nos, doncs ens està substituint a un sintagma, bàsicament. Tornaré al verb, tenim el determinant els, que determina exercicis, i corregits en aquest cas és un adjectiu que està acompanyant exercicis, encara que alguns puguin creure que és un verb, perquè el verb està en una forma no personal, està en un participi i està fent d'adjectiu. Vale. Què fèiem? Baixem el nucli. El nucli és baixar el verb i posar-li aquí ja el sintagma verbal. Ja tenim gairebé el predicat i hem de buscar el subjecte. El subjecte, com ho fèiem? Tornaré està en singular, passem a plural. Avui us tornarem els exercicis corregits. Avui us tornarem els exercicis corregits. No he hagut de canviar res. Res d'aquí, res per aquí. Per la regla de la concordància, si el subjecte estigués a la frase, hagués hagut de canviar el subjecte, la qual cosa vol dir que el subjecte és fora de la frase. Serà un subjecte el·líptic. La persona que fa l'acció és jo tornaré. En aquest cas, jo és fora. És un pronom, ja tenim un sintagma pronominal i aquí tenim ja l'estructura bàsica de l'oració amb el seu subjecte i amb el seu predicat. Anem a buscar els complements verbals, a veure si tenim complements verbals, el complement directe, l'indirecte, circumstancials, predicatiu, etc. Bueno, anem al primer que hem de provar, que és el complement directe. Aquest verb és algú torna una cosa a algú. Vale. Tornar una cosa. La cosa tornada és el complement directe. Aquí, tornar, què torna? Els exercicis corregits. Doncs això és el complement directe. Quin és el nucli? Doncs, òbviament, corregits hem dit que està complementant exercicis, el nucli és aquest, que és un sintagma com nominal. El determinant l'acompanya i això és el complement directe. Aquest adjectiu és un tipus d'exercicis, llavors és un sintagma adjectiu, és un complement, aquí complementa cap a qui va cap al nom, complement del nom. Molt bé, ja tenim el complement directe. Ara busquem si hi ha complements directes, o sigui, si hi ha un destinatari. Tornar els exercicis a algú. A qui li torna? A vosaltres. En aquest cas està en la forma pronominal us. Això és un sintagma pronominal i complement indirecte. Perfecte, és a la vosaltres. I ara tenim un adverbi. Recordem que els adverbis normalment fan, si fan una funció, fan la de complement circumstancial. En aquest cas, del tipus d'adverbi que sigui, sortirà el tipus de complement circumstancial. Primer és un sintagma del tipus adverbial i en aquest cas l'adverbi és un adverbi de temps amb la qual cosa, i per acabar, ja tenim un complement circumstancial de temps. Com us dic, aquesta oració considero que és de segon, tercer, d'acord? Finals de segon haurien de saber fer-la, tercer per suposat. Dificultats que podríem trobar-nos? Doncs potser a l'ús, potser no sabem que a l'ús és un pronom que pot fer en aquest cas de complement indirecte, que tenim un subjecte elidit, que tenim un corregits que fa d'adjectiu complement del nom, però bé, bàsicament considero que és una oració simple, predicativa i transitiva. Vinga, adeu.